viure aquí a Òdena, i llavors hi havia una escola molt petita, però molt maca, que la va fer la Cedillo, l'arquitecte municipal de Barcelona, l'anterior. I era fantàstica. I era una escola petita, poca gent, i bé, vaig estar allà, vaig començar la direcció. A aquesta escola vam anar aconseguint coses petites, però activitats fora, relacionades amb la música, relacionades amb la piscina, i llavors vam començar a fer un conjunt d'unitats didàctiques de tota l'escola que van ser molt premiades. En total vam aconseguir, mentre jo he estat de directora molts anys, hem pogut arribar a la xifra de 30 premis. I un dels logros va ser que cada vegada més gent diferent, de classe social diferent, etc., portava els nens a l'escola. I llavors un dia ens vam plantejar què volíem d'aquest centre. I vam dir, bueno, la base és Òdena, és el que ens diferencia de tot arreu, per la qual cosa el que hem de fer és potenciar el poble. Molt senzillament ha intentat portar qualsevol cosa relacionada amb Òdena. Per exemple, la Riera d'Òdena. Doncs un any vam fer tota una festa i tots els pares van baixar a conèixer aspectes de la Riera. Després ha anat el projecte Rius. Per exemple, als carrers del costat de l'escola. Això ho vam relacionar amb tot la història des de l'època del Franco, l'inici del poble. Després també vam fer, aquí a Òdena hi ha una meravella que és una ermita romànica de Sant Miquel, vam adaptar perquè els nens la poguessin conèixer. Intentava que sempre fos molt vivencial i creant materials. Vam eliminar els llibres de text, vam fer una biblioteca de llibres de consulta, vam fer, quan a l'inici de tot vam fer racons que ningú en feia, nosaltres vam fer racons de televisió, de ràdio, de revista, els nens anaven amunt de ball per tot arreu i després ja ens vam anar posant amb els ambients, etc. Jo sempre he estat molt conscient de que la meva responsabilitat és important perquè jo dirigia una escola on hi havia el futur, que són els nens, i el futur és el base, no? És molt important i s'ha de cuidar molt. Però jo estic contenta de la meva tasca i, a més, jo és que m'ho passo molt bé fent classe. És que creant materials i pensant idees, i la meva feina és que jo tinc un problema, que m'ho passo molt bé. Per mi Òdena és un lloc on es viu molt bé. S'hi viu molt bé perquè és un lloc molt tranquil, molt discret, ple de natura, la tens aquí al costat. Tenim ara ja força serveis, per exemple, tenim una biblioteca, els nens tenen tenen algunes activitats extraescolars i tot això, i la veritat és que a les nits hi ha molt silenci i molta pau. I això avui en dia, i relacionat amb la natura, per mi és lo bàsic.